Voldria començar agraint la invitació a l'Institut d'Estudis Osonencs, al Patronat d'Estudis Osonencs, a parlar en aquesta acte. Em sento honorat per aquesta invitació i parlaré d'un tema que, clar, és el que toca en aquests moments, el de les epidèmies, però ho enfocaré des del punt de vista de les relacions entre la salut humana i la salut ambiental, des del punt de vista d'un ecòleg. El contacte amb la natura en bon estat, si la natura està en bon estat, indueix en les persones sentiments de pau i de felicitat, sinó de reverència en casos especials. La proximitat en els parcs s'ha constatat que redueix la mortalitat i que millora la cognició, i això s'ha vist estadísticament estudiant poblacions que viuen a diferents distàncies de parcs. En els animals domèstics és sabut que la salut millora si aquests animals viuen amb certa llibertat i en el medi natural. En els animals estressats es produeix una depressió del sistema immunitari i això pot augmentar la càrrega vírica, el qual suposa un increment de risc pels humans. La prevenció sanitària veritable de les epidèmies comença pel concepte una salut, pels humans, per les plantes, pels animals i pels ecosistemes. Aquesta idea és una idea relativament recent, però ja no tant, és anterior a la Covid, ja fa alguns anys que els científics veuen amb preocupació l'evolució dels riscs de pandèmies. Es va idear la idea Un món, una salut com una aproximació holística a la prevenció d'epidèmies i d'epizooties, mantenir la integritat dels ecosistemes en general beneficia a la humanitat, als nostres animals i a la biodiversitat. La idea aquesta d'una salut es va desenvolupar amb els principis de Manhattan, que van elaborar un grup d'experts entre el 2004 i el 2020, i els brots epidèmics recents ens mostren que la comprensió àmplia de la salut i la malaltia vol una aproximació que conciliï la salut d'humans, d'animals domèstics i de vida salvatge, tot junt. L'any 2014, Moran i els seus col·laboradors de la Universitat de Montpeller, en un estudi estadístic, van observar que hi havia més epidèmies en aquells llocs on hi ha més espècies en risc d'extinció i on s'ha perdut més superfície forestal, especialment en zones tropicals. No és la malaltia el que es transmet, això ho hem de tenir molt clar, és el paràsit. I per tant, necessitem coneixements de biologia, de les espècies que són paràsites, la seva ecologia, la seva evolució i també els aspectes que fan referència naturalment a la salut dels animals, és a dir, tot el que tingui a veure amb la veterinària, amb les ciències que s'ocupen d'aquestes coses. Al llarg d'aquesta xerrada parlaré de diversos tipus d'organismes, en primer lloc els paràsits, però també els vectors, organismes que transporten aquests paràsits, que els poden portar d'un lloc a un altre i introduir-los en un hoste, els hostes, que poden ser transmissors o no d'aquest paràsit, que poden ser reservoris, és a dir, organismes on el paràsit pot viure sense fer mal en el seu hoste, però hi pot viure indefinidament, amb la qual aquests hostes reservoris es converteixen en llocs possible origen d'epidèmies. O poden ser multiplicadors, fins i tot, és a dir, hostes en els quals el patogen es reprodueix molt activament i arriba a unes poblacions molt elevades que poden resultar fàcilment infeccioses. I finalment s'ha de parlar dels hàbitats, és a dir, on viuen tots aquests
els paràsits, els vectors, els hostes, on viuen i en quines condicions es desenvolupen més o menys. L'ecologia s'ocupa, diguem-ne que oficialment, de les epidèmies, sobretot a partir del llibre de Frank McFarlane Burnett del 1940, Biological Aspects of Infectious Disease. Aquest llibre va ser el primer que va tractar els aspectes biològics de les infeccions. No vol dir que abans no hi hagués hagut coses que tinguessin a veure amb l'ecologia dels paràsits, però és un llibre important i aquest senyor 20 anys després va rebre el Premi Nobel de Medicina. Per què ens preocupen ara més els riscos de les epidèmies? Ens preocupen perquè l'activitat humana té un impacte ja significatiu en un 75% de la superfície terrestre. Hem destruït més del 85% dels aiguamolls que hi havia en el món. Més d'un terç de la terra i gairebé 3/4 parts de l'aigua dolça es dediquen a conreus i ramaderia. Hi ha un procés d'escalfament climàtic ràpid. Hi ha contaminació de les aigües, de l'aire, dels sòls. S'han trobat plàstics a les més profundes fosses oceàniques i microplàstics arreu, inclosos els nostres budells. Els coralls es moren a la Gran Barrera i la sobrepesca amenaça els oceans. La ràpida desforestació en zones boscoses essencials pel manteniment del clima i de les característiques químiques de l'atmosfera són molt preocupants. És molt preocupant perquè s'està produint molt de pressa en territoris com Indonèsia, Brasil, etc. Sobretot el Brasil és un lloc realment molt conflictiu, ara i tota l'Amazonia en general. Hi ha un intens tràfic comercial global d'espècies per menjar o per fer medicines tradicionals o per mascotes. Hi ha una extinció accelerada d'espècies, hi ha espècies que invadeixen nous llocs i que alteren els ecosistemes. En fi, hi ha molts problemes que han augmentat en els últims temps. Hem de tenir present que una epidèmia sempre és un procés ecosistèmic, que darrere de cada epidèmia sempre hi ha tot un ecosistema. A més de la relació entre el paràsit i l'hoste, per tant, sempre hem de tenir en compte la interacció amb altres espècies i amb factors ambientals. La complexitat és una qüestió clau en aquestes situacions. La complexitat es refereix, per una banda, als cicles de vida del paràsit, que poden ser extremadament complicats. Hi ha paràsits que passen per diferents estadis en el seu llarg de la seva vida, i aquest estadi, cada un d'ells és en un lloc diferent, a vegades d'un sol hoste, a vegades de diversos hostes. De manera que això ja és molt complex. Alguns d'aquests estadis, a més, són molt resistents, de manera que, per exemple, que els bacteris que causen la malaltia de Lyme, que és transmesa per paparres en els humans, tenen fases que són quasi inatacables pels antibiòtics, pràcticament inatacables. Després hem de tenir en compte els vectors, i els vectors poden ser moltes vegades insectes hematòfags, per exemple, xinxes, puces, paparres, mosquits. Un cas especial és el dels vampirs, els ratpenats hematòfags. Després hem de tenir en compte els hostes. Els hostes poden ser molt diversos. Quan pensem en els patògens que ens poden afectar a nosaltres, pensem sobretot en ratpenats, en altres mamífers, cabres, rates, musaranyes, primats, gossos, ocells també. És a dir, hi ha tota una pila d'hostes i, de fet, un determinat paràsit pot estar lligat a diversos hostes d'aquests.
I aleshores les condicions de l'ecosistema, que són molt importants. Si l'ecosistema ha estat molt fragmentat, ha estat molt alterat, té baixa diversitat, i aleshores si hi ha un hoste competent capaç de transmetre el paràsit que viu en un ambient d'aquests, fàcilment pot tenir poblacions grans, perquè no té ni molts competidors ni molts depredadors. Per tant, és una situació de risc. En canvi, si estem en un ecosistema d'alta diversitat, el paràsit sol estar una mica diluït entre molts hostes, una part important dels quals poden no ser competents per transmetre el paràsit, i a més, si hi ha un organisme reservori, d'aquests que no són afectats però que mantenen la població del paràsit, es trobaran competidors i depredadors i la població no serà mai tan gran. Per tant, el tipus d'ambient és també significatiu i important per entendre les coses. La dinàmica de la relació entre el paràsit i l'hoste al llarg del temps dona lloc a processos evolutius i ecològics en el marc dels ecosistemes. Els canvis en els ecosistemes de vegades alteren aquesta relació paràsit-hoste. Per tant, hi ha una vinculació en les dues direccions, entre el paràsit hoste i el reste de l'ecosistema. Un paràsit pot afectar tot l'ecosistema d'alguna manera i a la seva vegada, si s'altera l'ecosistema, això pot afectar el funcionament dels paràsits. Quins són els factors actuals que incrementen el risc de pandèmies? En diré 4. Primer és l'abundància i densitat de les poblacions dels humans i del seu bestiar i el seu aviram. Aquest s'ha de tenir en compte que som molta gent i molt bestiar domèstic, i per tant, quan més abundància hi hagi i més densament visquin, més probabilitats hi haurà. Després, el segon punt és la pobresa, la marginalitat, les migracions. Tot això genera vulnerabilitat en la població humana. Després, el transport global, a l'època de la globalització en què estem, de persones, animals, plantes i coses que poden, a la seva vegada, portar amb elles un paràsit d'una punta del món a una altra en relativament poc temps. I després la transformació de l'entorn, la fragmentació i ocupació humana dels ecosistemes, que fa que, per una banda, tinguem uns sistemes degradats amb pocs reguladors, i per una altra banda, que hi hagi humans per tot arreu, amb més densitat de la que hi podia haver-hi hagut en altres temps. Hem de pensar que cap espècie de gran mamífer havia estat mai tan abundant com ho és avui l'espècie humana. La biomassa dels humans i del seu bestiar domèstic, sobretot boví i porcí, és 22 cops més gran que la dels mamífers salvatges. L'aviram domesticat té més biomassa que tots els ocells salvatges. Per tant, tenir en compte aquestes coses per entendre el que ens trobem al davant. Aquest gràfic en el qual es veu el creixement de la població humana, que amb 300.000 anys de la història de la nostra espècie havia arribat cap a 1800 una mica més de 1.000 milions de persones en el món, i que ara està a 7.700 milions de persones en només 220 anys. Però és que els últims 20 anys ha crescut 1,7 mil milions de persones, és a dir, més que els 300.000 anys primers de la història de la humanitat. És una cosa d'un creixement exponencial o més que exponencial. I, per altra banda, aquesta gent cada cop més viu en ciutats. És a dir, que tenim una curva, una gràfica que aquí podeu veure, en què puja molt ràpidament la corba de població urbana, mentre que la població rural s'estanca. Per tant, si quan jo vaig néixer fa 77, quasi 77 anys,
hi havia un 29% de població rural, estem ara ja quasi arran del 80% de població urbana. És a dir, un canvi, perdó, 29% de població urbana, ara és quasi el 80%. I en el món aquesta població es distribueix de manera irregular. Hi ha zones amb molta densitat de població, com passa amb l'extrem asiàtic, l'extrem oriental asiàtic, i d'altres amb molta menys. Però, naturalment, això vol dir que hi ha zones d'altíssimes concentracions de persones que doncs, tenen, per sol fet, un major risc de contagis. Després hi ha el tema que les poblacions siguin més o menys vulnerables en funció de l'edat o de la salut. Vells i nens i persones malaltes tenen més risc, però a més, sobretot, les poblacions pobres. En el món hi ha 2.000 milions de persones que no disposen fàcilment d'aigua potable. I això vol dir que són fàcilment preses d'epidèmies de còlera, de disenteria, coses d'aquest tipus. 2.000 milions de persones són molt. Hem de tenir en compte les altíssimes densitats en zones com poden ser les faveles típiques de les ciutats brasileres, no? O la gent que se'n va als abocadors a buscar alguna cosa que els serveixi, o de vegades nens o persones grans que treballen en condicions de molta contaminació. Això és el que mostren les imatges aquestes que esteu veient. I després els campaments de refugiats, per exemple, també són llocs amb molts problemes sanitaris que són susceptibles de patir molt en casos d'epidèmia. De manera que aquestes barreges entre qüestions d'una creixent desigualtat econòmica, moltes àrees de pobresa extrema i d'una gran quantitat de deixalles, tot això configura un panorama i he de dir que, a més, els números confirmen que hi ha aquesta vulnerabilitat. Aquí us mostro uns resultats molt recents de la Covid-19 als Estats Units, que ens diuen que per cada 100.000 persones hi ha hagut 70 morts negres, 34 llatinoamericans i 30 blancs, quan els negres només són el 13% de la població dels Estats Units. Vol dir que realment és un factor de vulnerabilitat a la pobresa en els barris, sobretot els barris negres. En quant al transport, us mostro unes imatges simplement per veure els viatges d'avió que es realitzen, les línies els trajectes de vols d'avió que es realitzen a Europa. Us mostro un vaixell a l'Àrtic. És a dir, per tot arreu hi ha la possibilitat d'anar d'una banda a l'altra en poc temps i transportant moltes coses, com us deia abans. I després us mostro unes imatges que tenen a veure amb la deforestació. Aquestes són totes de l'Amazonia. Segons Paulo Moutinho, les àrees desforestades a l'Amazonia arribaven el 2019 prop dels 7.000 quilòmetres quadrats, amb un augment del 40% en el darrer any. És una brutalitat. Les taxes de contacte entre animals salvatges i humans depenen del perímetre de la frontera entre bosc i zona desforestada. Quan més retallem el bosc, més perímetre relatiu tenim i més possibilitats de contacte. Per tant, la fragmentació del bosc és una causa de preocupació, com us deia abans, molt important. Aquí veieu una orangutan i la seva cria caminant per un bosc cremat el 2019 a Indonèsia, quan es destrossa un hàbitat salvatge, els animals que hi viuen es mouen cap allà on poden i a vegades entren en contacte per primer cop amb persones
o hi havien entrat ocasionalment en poblacions molt petites en les que si hi havia hagut algun mort per zoonosi no havia transcendit perquè aquella gent estaven molt isolats, però ara no és així. Ara tot està a prop de ciutats o de pobles, no? Tot això afecta a la xarxa de relacions de paràsits i hostes, als llocs de cria dels vectors, a la distribució i abundància dels hostes reservoris, etc. Cal entendre la complexitat de la biologia dels paràsits i de les seves relacions amb altres espècies. Per tant, això és una qüestió fonamental. Després ens trobem que les malalties emergents quasi sempre tenen causes ambientals. La majoria són zoonòtiques, és a dir, són malalties que ens venen dels animals. Un paràsit que salta d'un animal a una persona i provoca una malaltia. I altres són afavorides per la contaminació, l'escalfament, etc. Tot i la millora de les tècniques que tenim de diagnosi i vigilància, hi ha moltes malalties emergents. Hi ha 3 categories principals. Les que són malalties que ja existien però que han augmentat la seva incidència o la seva àrea de distribució, com passa amb la malaltia de Lyme, amb la tuberculosi, amb el virus del Nil occidental, amb el virus del Nipah. Les que han evolucionat a partir de variants anteriors, per exemple, noves variants de la grip, o del SARS, o formes de malària que s'han fet resistents als medicaments. I les malalties noves, realment noves, que no havíem vist mai i que estan apareixent en els últims temps, com han estat els casos del virus de Hendra, de l'Èbola, la Covid-19, l'any 1970, la SIDA, que és la gran epidèmia de finals de segle. I és aquest contacte amb organismes que no eren freqüents abans o que presenta un perill de zoonosis. De fet, si la majoria de malalties emergents són zoonòtiques, gairebé totes les realment perilloses ho són. I la majoria són víriques. Perquè, clar, els paràsits poden ser altres coses, poden ser bacteris, poden ser almins, poden ser altres coses, poden ser protozous, com en el cas de la malària, no? Però els virus són probablement els que ara representen una amenaça més important. D'epidèmies n'hem tingut sempre i mostro en un gràfic que tenim aquí, les epidèmies més importants dels últims 200 anys, només dels últims 200 anys. I destaco només que hi va haver-hi a meitat del segle XIX una epidèmia de pesta bubònica que va matar més de 12 milions de persones, que la grip espanyola, la grip espanyola de 1918-1919, va matar entre 30 i 50 milions de persones, no se sap ben bé, més que la Guerra Mundial, o que les dues, de fet, sumades, que hi va haver-hi 2 episodis de grip, del 57-58 i el 68-70 del segle passat, que van matar entre 1 i 4 milions de persones, també és molt difícil tenir els números bé. L'epidèmia de la SIDA, des de 1970 fins ara, ha matat 32 milions de persones, i ha deixat 35 milions més de persones infectades que s'han de tractar amb medicaments costosos, i la Covid està en marxa. I bueno, el Covid comparat amb aquests números que dic encara és poca cosa, però per què ens fa tanta por? Ens fa tanta por perquè és rapidíssima en la seva propagació, molt més que, per exemple, la SIDA, que és una cosa que es transmet per via sexual i ha sigut molt més lenta, no? La Covid s'escampa a una enorme velocitat i això és el que ha provocat aquesta situació que tenim ara. Els tipus de transmissió entre persones, o bé de persones a animals o d'animals a persones, poden ser per contacte directe, per exemple, en la transmissió sexual, poden ser per aire, aerosols o partícules en suspensió, com passa amb la grip o la Covid, per contacte indirecte, perquè toquem objectes on hi ha saliva, toquem o ingerim saliva, orina, femta, etc. d'animals infectats. Això passa sovint amb els rats penats.
per l'aigua o el menjar, per exemple el còlera s'agafa amb l'aigua bruta, no? Per insectes hematòfags que fan de vectors, o per altres animals. Un cas molt clàssic és el de la ràbia, transmès pels ratpenats i pels gossos. Els gossos són una mossegada d'un gos rabiós abans matava a tothom que era mossegat. Ara tenim una vacuna i això no passa, però és una malaltia mortal en principi i sense cura si no hi ha la vacuna. És interessant remarcar que el paràsit canvia el comportament dels hostes per tal d'afavorir la seva propagació. Per exemple, que estornudem o tossim és una manera de que es propagui el paràsit i aquesta simptomatologia és provocada pel paràsit sobre el nostre cos. I en el cas de la ràbia, el paràsit se'n va directament, és un virus, se'n va directament al cervell del gos i l'altera, de manera que el gos es posa a mossegar. I aleshores el paràsit li és igual que el gos després es mori de ràbia, que es morirà, perquè abans de morir-se ja haurà transmès el virus. Per tant, no hi ha un procés, diguem-ne, de coadaptació entre l'hoste i el paràsit. De virus coneguts que infectin els humans n'hi ha uns 300, però d'aquests, al darrer segle, n'han aparegut 2 virus zoonòtics cada any, nous. O sigui que estem en un procés de canvi, en aquest sentit, molt ràpid. Aquests virus pertanyen a unes 25 famílies i si mirem els ocells i els mamífers hi podria haver-hi, s'ha calculat que entre 560 i 700.000 virus potencialment zoonòtics d'un total de 1.700.000, potser que hi deu haver en aquests grups d'animals. I per tant, aquí hi ha un perill obvi, evident, que hem de tenir presents. Les epidèmies han deixat una sèrie de lliçons històriques. El primer epidemiòleg, el fundador de la ciència de l'epidemiologia va ser John Snow, que va estudiar l'epidèmia de còlera de Londres de 1854 i va arribar a situar quin era el focus d'on procedia la infecció, que era una font determinada, amb aigua que portava el còlera. Val la pena llegir 2 llibres interessants sobre aquests temes, n'hi ha molts, però El diario del año de la peste de Daniel Defoe és un clàssic, que també explica una epidèmia de còlera a Londres, i jo recomano la biografia d'Alexander Yersin, novel·lada per Patrick Deville, el llibre Peste i còlera, que és un llibre fascinant. També m'agradaria mostrar uns cartells dels que es feien a finals del segle passat, els primers d'aquests, sobre malalties infeccioses avisant a la població i recomanant una sèrie de coses, i en particular aquest pòster en el que es parla de que les picadures de los mosquitos son la única causa de las calenturas palúdicas. A Espanya, al segle XVIII, hi va haver-hi molta malària, paludisme, que en deia, i també calentures. I només el 1898 es va descobrir que eren els mosquits els que propagaven la infecció. De manera que en aquell moment era una cosa nova i el que donaven eren avisos i mesures perquè la gent es protegís de les picades de mosquit, naturalment. Això va afectar les poblacions que vivien en zones en què hi havia molts aiguamolls, per exemple, sobretot els arrossars, i també afectava els que treballaven en els trens, en els ferrocarrils que passaven per aquestes zones. És a dir, que era un problema conegut i temut en aquells temps. M'agradaria també dir que
una epidèmia, encara que no afecti directament als humans, per exemple, a plantes, pot canviar completament el paisatge i la societat. Un exemple que tenim proper és el de la filoxera. La filoxera va començar el 1870 a França i aleshores els francesos que feien vins van començar a demanar caldos espanyols perquè ells se'ls hi morien les vinyes. Aquí es van fer més vinyes, però al cap de poc va arribar la infecció, que era provocada per la Dictoloceira vitifòlia, i aquesta infecció va arruïnar els pagesos que tenien vinyes, de vegades obligant-los a abandonar el camp i emigrar a les ciutats. I això va donar mà d'obra a la industrialització en aquell moment. O sigui, és un canvi social d'enorme transcendència el que va tenir lloc per aquesta qüestió. Un altre cas molt conegut és el de la fam irlandesa de 1845 a 1850, que es va deure amb una plaga que va infectar el patat a Irlanda, el fong Phytophthora infestans, que era transmès per una marieta, una simpàtica marieta que aquí teniu retratada. Aquesta epidèmia de la patata va provocar 1 milió de morts de gana entre els irlandesos, que eren gent molt pobra, analfabeta en gran part, i estaven a sota del domini dels anglesos. Un altre milió d'irlandesos van emigrar a Amèrica i van fer que a Amèrica els irlandesos hagin tingut un paper molt important després. I els anglesos es van contemplar les desgràcies dels irlandesos sense patir-hi massa, perquè en el fons els consideraven més ben catòlics, analfabets, pobres, no? I a més hi havia una raó perquè es morissin de gana, que els anglesos no confessaven, però que era molt important, i és que havien fet unes lleis que obligaven a vendre tota la producció de carn a Anglaterra. De manera que els irlandesos no podien produir carn per menjar ells. Al contrari, com van marxar els irlandesos que se'n van anar a Amèrica, van anar als camps, els anglesos van reconvertir els conreus en pastures. Estan contents. Anem ara una mica enrere. En general, les cultures agroramaderes, els humans estableixen una relació que canvia respecte a la que tenien amb la natura els caçadors-recol·lectors. Els caçadors-recol·lectors se sentien més o menys igual que els animals, o les plantes, o les pedres, o els esperits que ells s'inventaven per explicar-se les coses. Però quan es comença amb l'agricultura i la ramaderia, els humans estableixen una relació directa amb els déus i els esperits i passen a considerar els animals i les plantes com objectes d'ús. Per tant, és una mentalitat que canvia radicalment. Això permet un creixement, les cultures agroramaderes poden créixer demogràficament perquè tenen el menjar assegurat, diguem-ne, o no assegurat perquè hi va haver-hi moltes fams, però moltes més garanties. Creix molt la demografia, per això hi va haver-hi fams també, perquè creixia tant que després, si fallava alguna cosa, doncs hi havia problemes. Però vam conèixer episodis com això és molt conegut, la pesta negra al segle XIV-XV, lligada als contactes establerts entre els occidentals i l'Extrem Orient, que va eliminar una tercera part de la població d'Europa en aquella època. O durant les croades, per exemple, els croats que anaven a l'Orient Mitjà en van morir més per epidèmies que pels combats. Això passa en moltes guerres. Després de les epidèmies que els europeus van exportar a Amèrica, a Oceania, a l'Àfrica, amb enormes efectes demogràfics en les poblacions indígenes. Però a més de tot això, quan hi ha
l'imperialisme europeu arriba en aquests altres continents, es canvia la composició i l'estructura dels ecosistemes envaïts. Es cultiven llocs que no s'havien cultivat mai, amb plantes que potser són introduïdes, es canvien, per exemple, el 40% de les herbes de les pastures americanes de Nord-Amèrica són europees, introduïdes o per les persones, sense voler o sense, o pel bestiar mateix, que portava llavors o enganxades o el que sigui. En desplaçar-se entre ecosistemes pel comerç o per la guerra, els viatgers es portaven els seus paràsits, però també es contagiaven amb els paràsits que trobaven de fora. I això va passar durant força temps. Per exemple, la vida mitjana d'un mariner amb un vaixell esclavista era de 2 anys, perquè hi havia malària, perquè hi havia febre groga, etc. O sigui que també els occidentals patien segons a quins llocs anaven com a conseqüència de les malalties que no havien tingut mai. En aquesta gràfica us mostro un cas que és preocupant, que és l'èbola. L'èbola és una malaltia que es va descobrir trobant a l'Àfrica goril·les o ximpancers morts a la selva, i que gent que havia menjat algun d'aquests animals morts, que s'havien trobat mort, havien agafat aquesta malaltia. També es va trobar èbola en macacs de Filipines que es van dur a un laboratori nord-americà per fer experiments, i també allà dins del laboratori van morir unes quantes persones com a conseqüència del contagi de l'èbola. Fins ara els brots d'èbola s'han anat extingint. No és una epidèmia que es transmeti amb la velocitat que ho fa la Covid, per sort, però té un nivell de letalitat alt i és un tema preocupant. No s'ha sabut encara clarament quin és l'organisme reservori de l'èbola, del virus de l'èbola, però hi ha bastants números de que sigui un ratpenat. En tot cas, identificar-lo seria important. Més d'un, perquè si és a l'Àfrica i a Filipines, doncs segurament són espècies diferents, no? Aquest altre gràfic us mostra un altre cas, el virus del Nipah, en el que o bé aquest virus el pot agafar els porcs, poden agafar i passar-lo a les persones, o bé els rats penats de la fruita poden agafar el virus i deixar orina, excrements o saliva en la fruita que van a menjar i que després també mengen les persones. I a més les persones tenen, a la zona on això passa, que és l'Àsia sud-occidental, hi ha unes palmeres que tenen una saba que els agrada molt a la gent de veure. Aleshores fan un tall a la palmera i posen una cunya i recullen en un recipient la saba que cau per veure-se-la després. Però esclar, els rats penats també els agrada. I aleshores a vegades en aquesta saba hi ha restes d'orina o d'excrements o el que sigui que es porten la infecció. Els ecòlegs van desenvolupar en els anys 20 uns models molt coneguts, es diuen de Volterra i Lotka, o Lotka i Volterra, que són per depredadors preses, per estudiar la dinàmica de les poblacions de depredadors i preses. Ja als anys 27, Kermack i McKendrick van començar a elaborar els models CIR, que són per epidèmies. La població de l'hoste, formada per N individus, té S individus susceptibles, però no infectats, I infectats, i R que ja s'han recuperat. Hi ha aquestes 3 categories, per això se'n diuen models CIR. I aleshores, amb aquesta idea es poden fer uns sistemes de 3 equacions diferencials
que tenen una sèrie de paràmetres que són útils per intentar veure com evolucionen les tres poblacions aquestes, subpoblacions. Però aquests models tenen un inconvenient i és que no consideren l'espai. Es considera que qualsevol individu té la mateixa probabilitat de trobar-se amb un altre, el qual és evidentment fals, no? És molt... L'any 69, Anderson i May van introduir aquesta idea del número bàsic de reproducció, que ara en diuen RT, ells en deien R sub 0, és el nombre esperat de casos secundaris produïts per un sol individu infectat en una població completament susceptible, i que quan aquesta RT sigui més gran que 1, el contagi es dispara. Aquest és un avenç, però la idea crucial és que hem de considerar xarxes de relacions i veure que en aquestes xarxes hi ha individus que són superpropagadors, que tenen molts contactes i que, a més, alguns d'ells propaguen molt, per la raó que sigui, i d'altres, en canvi, que estan molt aïllats relativament. Per tant, el nivell de propagació depèn moltes vegades més dels superpropagadors que no pas del conjunt de la població. I també això són coses que s'han d'introduir en els models i que costa una mica, és difícil i complica molt les coses. Si la densitat dels individus susceptibles està per sota d'un cert llindar, les infeccions baixen i per això fem això del confinament. És important saber si el màxim d'infectivitat és abans o després de l'aparició dels símptomes. En la grip i en la Covid és abans. I clar, això fa molt difícil de controlar. És a dir, que el màxim d'infectivitat ja es dona abans de que comencin a veure's clarament els símptomes. Clar, és un problema. I després, la càrrega infectiva que tenen els vectors, per exemple, els mosquits, quan transmeten, augmenta quan hi ha menys tipus d'ostres disponibles. Per això, el que he dit abans, si hi ha baixa diversitat en els ambients, estarem més exposats que no pas si hi ha una alta diversitat. És molt important identificar les espècies reservori i he de dir que, per exemple, en el cas que tinguem una espècie reservori identificada, és molt important que quedi integrada en una xarxa de depredadors i competidors que facin que aquesta espècie no sigui tan perillosa. En el cas de la Covid, què ens passa? Que no sabem bé ni la capacitat infectiva, ni la durada de la immunitat, ni el factor de transmissió, ni si pot haver-hi hostes reservoris que no coneixem. La Covid pot infectar animals domèstics. Se sap que ha infectat alguns gats, gossos, però amb poca transmissió en els humans, i també mustèlids. En el cas dels bisons, ha aparegut ara una mutació preocupant per l'èxit de les vacunes, com a Dinamarca, que deu haver sentit de les notícies, i això obliga a sacrificar 16 milions d'animals, no? Però pot ser que el virus es mantingui en algun altre animal ara o en el futur i que no ho sapiguem perquè no donen símptomes. Tot això explica que tinguem tantes dificultats que s'agreugen pels efectes socials i econòmics que fan trontollar les decisions polítiques. Som una espècie jove encara i amb una població enorme, escampada arreu. Això és una oportunitat enorme per un paràsit. Els paràsits ens deuen veure com una rifa que els ha caigut, no? No són els raspenats, no són els pangolins, som nosaltres els que ens posem en situacions de risc. I no hem de donar la culpa a aquests animals, perquè som nosaltres que invadim el seu terreny. Una lliçó de la pandèmia: som vulnerables individual i socialment. Hi ha una gran acceleració dels canvis en el clima, en la demografia, en l'urbanització, en la globalització, en l'ús del sol, en les tecnologies, i l'acceleració és el que fa més difícil d'estar preparats per respondre. Que tot això es vagi cada cop més de pressa. Això en Marilev ho va escriure en la primera versió del llibre blanc de la natura l'any, sembla que era el 77, sembla, i ja deia:
el principal problema que tenim és que anem amb un cotxe que va cada cop més de pressa i si ja ens apareix un mur o un altre auto o el que sigui al davant, doncs tenim molt menys temps per respondre, no? La propera pandèmia serà o bé un paràsit desconegut contra el que no tinguem vacuna, quasi segur contagiat d'un animal salvatge, o bé un mutant del virus de la grip, del SARS o de la Covid, o l'expansió d'algun altre com el de l'èbola, la febre de Lassa, o bé, esclar, una arma biològica, un virus fet en el laboratori. Això seria terrible, però també pot passar, no? De manera que la prevenció, l'única que pot funcionar davant de les zoonosis víriques, que és el que més ens ha d'atabalar ara mateix, és no atabalar, sinó preocupar i fer-nos actuar amb seny, és la conservació de la salut dels ecosistemes i de la biodiversitat. Segons l'OMS, les 8 malalties de major risc per a la salut pública són avui totes zoonosis víriques. El Covid procedeix d'un ratpenat, segurament, i passa possiblement pels pangolins i altres animals. La febre hemorràgica de Crimea-Congo la transmeten paparres al bestiar i ens pot passar a nosaltres, però la letalitat és molt alta, fins al 40%. L'èbola transmès sembla que inicialment per ratpenats, a través d'animals salvatges, sobretot primats, i té una letalitat de prop del 50%. La febre de Lassa es transmet per l'orina o la femta de rosegadors en aliments. La MERS, la síndrome respiratori de l'Orient Mitjà, ens arriba a través dels camells, arriba a les persones. La febre de la vall del Rift per contacte amb sang o òrgans animals. La febre de Zika la transmet un mosquit del gènere Aedes o més d'una espècie d'Aedes. I el virus de Nipah són ratpenats frugívors, bàsicament. Conclusions sobre el paper de l'ecologia. Necessitem conèixer millor l'ecologia d'aquestes coses, avançant en la dinàmica de les infeccions, el context espacial i temporal de la transmissió, la dinàmica i els factors de transmissió en paràsits amb diversos hostes, l'evolució d'hostes i paràsits en el context del canvi ambiental. Els mots claus del que cal fer són conservar la biodiversitat, controlar el comerç d'animals vius, regular el comerç de carn i productes de pesca, crear infraestructures sanitàries de recerca, vigilància, coordinació, educació, fer la transició energètica, usar menys adobs i plaguicides, arribar a una economia circular, reciclatge de tot el que es pugui, fer la vida urbana més sostenible del que és ara, gestionar basant-se en la natura, basant-se en com funciona la natura, i frenar la desigualtat econòmica que està creixent de manera desmesurada. Dobson i altres han calculat que la reducció de la desforestació podria tenir un cost de 18 a 27.000 milions de dòlars anuals i produiria alguns beneficis relatius a l'escalfament perquè si no es desforesta no hi ha tant escalfament. Mentre que els costos de la Covid enguany pujaran als volts de 5 bilions i l'aparició de nous virus zoonòtics s'accelera. Per tant, les epidèmies tenen potencial per desfer organitzacions socials complexes, són una amenaça real, com ho eren abans, però també ho són ara i ho seran en el futur, potser cada cop més. L'actual pandèmia és un avís, ens diu que el rei estava nu, allò que la tecnologia sola no és garantia perquè ens allunya d'entendre la nostra pertanyença a la natura. Només en una natura sana podem existir i la recuperació sanitària, social i econòmica és una oportunitat per apostar pel medi ambient i les tecnologies netes, com sembla que està ja dient la Unió Europea, com sembla que vol tenir en la seva agenda el nou president electe Biden, i com la Xina també sembla que s'està movent en aquesta direcció. Doncs cal que aprofitem tot aquest començament de presa de consciència dels problemes i res més, moltes gràcies, cuideu-vos tots
i cuidem el món entre tots. Aquesta ponència és bastant una translació d'aquest article que he publicat ara, aquest mes de novembre, a Investigació i Ciència, i podeu tenir aquí aquestes 3 referències. Les 2 primeres són sobre aspectes ecològics de les epidèmies i són documents importants, molt generals, i el tercer és un llibre que recomano entusiàsticament, que és Contagio, en la versió castellana, Contagio, la evolución de las epidemias, de David Quammen, que és com un llibre d'aventures i al mateix temps extremadament informatiu. Moltes gràcies per escoltar-me i